Fa uns dies l'Ajuntament de Terrassa va signar juntament amb un centenar de municipis més el pacte contra la segregació escolar. Aquest pacte proposa 30 actuacions i gairebé 200 mesures concretes. Terrassa és una de les ciutats que més pateix aquest fenomen. El director dels serveis territorials, Jesús Vinyes, veu amb bons ulls la mesura, però creu que per ella sola no solucionarà el problema. Aquesta és una mesura que ella sola no és suficient per acabar amb la segregació, però és quelcom que feia molt temps que es demanava i que aquest any veurem quin efecte produeix una mica per equilibrar aquesta situació. Vinyes diu que per lluitar contra la segregació escolar també cal un punt de responsabilitat per part dels pares, tal com també va manifestar al ple de febrer l'alcalde Alfredo Beca. Hi ha un punt de, si nosaltres volem distribuir de forma equilibrada a les persones, si voleu, ajustades al seu entorn, es necessita en molts casos que les persones sàpiguen que han d'acceptar la diversitat i la pluralitat a dins de la pròpia escola. Per tant, sí que hi ha un punt de responsabilitat compartida. En aquesta qüestió, el director dels serveis territorials creu que cal més pedagogia per no estigmatitzar algunes escoles. Falta comprensió, moltes vegades també es fan servir tòpics, no?, sobre el nivell de l'alumnat que no s'ajusta a la realitat del que nosaltres veiem en els centres. Sí, en aquest sentit sí que falta honestedat i sinceritat en aquesta qüestió, perquè és una qüestió social, però jo entenc que en aquest punt les administracions hi tenim una responsabilitat. Per tant, això, nosaltres, els que han de prendre la iniciativa aquí és el municipi, i em consta que en aquest punt s'hi ha posat, i és el Departament d'Educació, que nosaltres estem compromesos en fer-ho també. Pel que fa a la queixa de l'Escola França per la creació d'un bolet a tercer de primària al curs que ve, Vinyes recorda que la seva implantació comporta un professor i mig més per al centre i que el que permet és baixar la ràtio d'unes aules saturades.